Hola, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per haver acudit a la convocatòria del webinar dels projectes d'innovació educativa 2022-2023. Vaig a explicar-vos prèviament un poc com anem a desenvolupar la presentació. Primer donaré pas a la presentació de la vicerrectora de Transformació Docent i Formació Permanent, Àngeles Solanes, i en segon lloc, jo la paraula, soc José Javier Navarro, tot el món me coneix com J. Navarro, director del Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa. I després de la exposició de lo que és la convocatòria d'enguany, estarà també, parlarà Nacho, que és el taller d'audiovisuals, perquè com sabeu n'hi ha molts projectes de innovació educativa en propostes audiovisuals. Després de parlar, se podran atendre algunes preguntes que vulgueu fer i altres preguntes que no puguem tenir temps a contestar perquè tenim de... Bueno, a la una i mitja tinc una altra reunió. Se podran contestar, estaran contestades en els fax de la web del Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa. Se trataran de contestar les qüestions que no puguen ser resoltes en aquest webinar. Vale? Si vos sembla bé, li dono la paraula a la vicerectora de Transformació en Docent i Formació Permanent, Àngeles Solanes. Ara sent? Sembla que ja sí. Gràcies. Vale, ara ja sent. Gràcies. Bé, estava dient que, bueno, saludar-vos primer a totes i a tots. Bon dia. Gràcies per acudir a aquesta jornada. Jo volia simplement presentar-me. Soc Àngeles Solanes, la vicerectora de Transformació Docent i Formació Permanent. I com sabeu, des d'aquest vicerrectorat, a través del Servei de Formació Permanent, Innovació Educativa, hem convocat, com cada any, en la resolució de 27 d'abril, les ajudes per al desenvolupament de projectes d'innovació educativa per al proper curs, per al curs 22-23. Com ha sigut fins ara, els projectes els gestionarem tots per la via digital, no? Per la seu electrònica de l'Andreu. Tots els tràmits es faran telemàtics i sabeu que la data de presentació és fins a l'11 de maig a les 23:59. He rebut alguns comentaris per part d'algunes i alguns de vosaltres, dient que la data era molt curta. Nosaltres el que hem intentat és respectar les d'altres d'altres anys, per tal dels grups que estaven ahir esperant a que sortira la convocatòria, i el que hem procurat és fer una convocatòria que sigui un poc més simple, no? Hem llevat alguns tràmits que sempre eren complicats, com per exemple ja de novetat el fet de no haver de presentar un informe favorable de la CAT per a poder presentar la sol·licitud, perquè hem sigut sensibles a aquells que ens diuen que no sempre era possible aplegar a la CAT o que hi havia que convocar una CAT expressament. I n'hi ha també altres novetats que ara us explicaran al voltant de les línies estratègiques d'innovació docent. Per exemple, hem introduït una línia, la que té a veure amb la incorporació d'entitats no lucratives en les dinàmiques d'innovació docent, etc. Bé, aquesta jornada està pensada bàsicament per tal de resoldre tots els dubtes i presentar aquelles novetats que porta la convocatòria, que com vos dic, en aquest cas són més bé poques, perquè hem intentat sobretot respectar les dates, per tant, que els grups d'investigació i d'innovació pogueren organitzar-se. Jo, per la meva part, desitge que aquesta jornada us sigui molt útil i deixe la paraula a les persones tècniques del servei, que són les que us faran la presentació. Gràcies. Paral·lelament a lo que és deberes que ha comentat la visita de l'organització de
planificar d'una manera més oberta. Nosaltres, que sí, i és una qüestió que s'ha reivindicat durant els últims, és que les resolucions sempre aplegaven o el dia 30 de juliol o el 31 de juliol, o el mes 9, inclús fins i tot ha hagut alguns anys que han aplegat octubre i novembre. Clar, per als projectes que se desenvolupen al segon quadre no suposa cap incidència. Projectes que se desenvolupen en el primer quadrimestre. ¿Está ya el audio? Pues no sé. Ara va bé, però en algun moment s'ha tallat. ¿S'escolta millor ara?
pense que no passa res. És més important el contingut que pense jo que pugueu veure bé les lo que no se veu és les transparències o no se me veu a mi. No són les són és a mi, no? Val, pues aleshores si se veuen les transparències, que és el realment important, pense que està solventat el problema. Val, la qüestió, com vos dia al principi, hem centrat que la convocatòria pugui tindre una eixida abans d'anar-se'n de vacances, no? Vos dia que n'hi ha hagut anys que les resolucions les hem tingudes en la mà a partir de setembre-octubre i que, lògicament, això complica molt les assignatures del primer quadrimestre. Perdoneu, perquè estic llegint el chat i no sabia si se veia o si no se veia, perquè no sé, ara ja estic un poc... No se veuen les diapositives, ja està tot clar, tot aclarit. Val. Pues la circumstància és ixa, no? Que volíem que tot el món que presenta projectes d'innovació i que els té aprovats, pues, que pugui tindre la resolució abans d'anar-se'n de vacances, perquè abans d'anar-se'n de vacances és quan se fa la tria del POD, com sabeu tots, i tenim que tindre tots clar si fem alguna modificació en la guia docent, no la fem i demés. No podem, des del nostre punt de vista, no podem esperar a octubre o per a fer aquestes propostes de canvis a la guia docent que afecten els projectes d'innovació educativa. Ixa ha sigut la raó principal per poder-se organitzar els equips i la raó principal de que molta gent pues, mos hagi plegat alguna queixa en aquest sentit, no? Que només hem donat 10 dies hàbils i de més. No? És de veres que hem donat 10 dies hàbils, però també és de veres que hem llevat el vistiplau de l'ESCAT per poder lliurar els projectes en seu electrònica. Que precisament moltes vegades la reunió de l'ESCAT i aquest vistiplau pues, demorava molt el lliurament dels projectes. No? Hi havia gent que a lo millor ja el tenia feia pues, una setmana o 10 dies i com que l'ACAT no s'havia reunit, pues, no podia tirar endavant. Val? Aleshores, la qüestió fonamental ha sigut això, alleugerar el procediment i que tot el món, abans d'anar-se'n de vacances, pugui tindre la resolució en la mà. Val? Això implica, lògicament, que els processos siguin més ràpids. No? En qualsevol cas, hem complit els requisits legals que estan establits per hores i per dies que s'han de respectar i en això no hem faltat a la legalitat, val? En cap moment. Val, si vos sembla bé, vaig a començar a presentar-vos la convocatòria d'enguany. I després, pues, al final de tot, si teniu preguntes pel chat, anirem responent-les i algunes preguntes que no ens doni temps, les respondrem pues, en la web del servei de formació. Estaran totes penjades i en els facs totes resoltes. Val. La convocatòria d'enguany és una convocatòria que per resolució del 27 d'abril de 2022 del Vicerrectorat de Transformació Docent i Formació Permanent, per la qual es convoquen les ajudes per al desenvolupament de projectes d'innovació educativa 2022-2023. Enguany hem fet la incorporació ha plegat a 10 línies, una d'elles, les dues noves línies fonamentals són les entitats d'incorporació d'entitats no lucratives, associacions, fundacions i ONGs, que puguen implicar una didàctica en la innovació en l'aula o una implementació de pràctiques d'aula en la transferència de resultats a aquestes entitats. I per últim, les accions a fomentar entre igualtat de gènere, diversitat i sostenibilitat. A aquestes se uneixen
a les 8 línies que venim treballant en convocatòries anteriors, com per exemple digitalització, disseny d'organització i desenvolupament de l'avaluació de la docència, la tutoria, l'actualització de la l'actualització de la docència, i les accions per a fomentar la ocupabilitat i l'emprenedoria. Serà segurament l'últim any que tindrà aquesta organització. Li donarem una volta de un giro de torca al programa PIT, però per a l'any que ve. Havíem plantejat la possibilitat de fer-ho en guany, però de veres que van pensar que haguessin sigut massa canvis en el mateix any. Aleshores, sí que vos puc dir que la idea d'aquest vicerrectorat i del servei de la nova direcció del servei de formació és que per a l'any que ve puguem tindre una convocatòria lleugerament diferent a la d'enguany. Bé, el programa PIT i les seues modalitats. El programa PIT té, doncs, com si diguérem, tres tipus de modalitats. El programa Nou PIT, que seria per a projectes que se sol·liciten per primera vegada. El Renova PIT, que són per a projectes que ja han tingut una versió anterior, una versió de PID en una convocatòria anterior i pues, a partir de nous objectius o de millores o d'incorporació de nous socis se plantegen pues, nous impactes sobre la docència. No? Aleshores, estos programes que no apleguen a 4 anys es denomina Renova PID. I per últim tenim els programes de Consolida PID, que són aquells programes que han passat per processos Nou i Renova i que finalment, quan han passat més de 4 anys, se fa una renovació, el quint any, seria pues, per a desenvolupar pues, a lo millor estratègies didàctiques o estratègies docents que tinguin una referència a un impacte contrastat en xarxes o en incrementar la visibilitat del currículum, la qualitat de la docència, etc. No? En qualsevol cas, l'objectiu fonamental és consolidar i integrar en les bones pràctiques i l'excel·lència acadèmica en les pràctiques didàctiques i en la innovació docent, fonamentalment. Bé, anem a veure qui pot formar part dels equips de treball dels programes PIT. Pues haurien d'estar format per un mínim de 3 PDIs o personal investigador o personal investigador en formació amb obligacions docents. Vull dir, el PDI, òbviament, però n'hi ha PIF que hauria de tindre la vènia d'Oquendi per a poder ser configurar part de l'equip. No? Se poden haver 2 persones coordinadores, almenys un hauria de ser PDI PIF de la Universitat de València. Perdó. I, perdó, per favor, si vos hem demanat que, per favor, les preguntes les feu al final de la nostra intervenció, perquè si aneu posant-les ara, la veritat que a mi no em dona temps a llegir-les i a presentar tota la volta. Jo no tinc el don de la ubicuïtat. Aleshores, sí que vos agrairíem que després pogueu plantejar els vostres dubtes, perquè si no jo la veritat que no puc presentar 2 coses a la volta.
En qualsevol cas, poden tenir dos persones coordinadores, almenys un de la Universitat de València. Es pot participar en un màxim de dos projectes d'innovació docent de qualsevol tipus i de qualsevol modalitat, el nou, el renova o el consolida. I el que sí que és de veure és que encara que se pugui participar en dos, només se podria coordinar un projecte d'innovació. Els coordinadors haurien de ser PDI o personal investigador en formació, insistix amb la vènia d'Oquendi, en càrrega docent, un màxim de dues persones coordinadores i, com he dit abans, un màxim d'un projecte d'innovació de coordinació. Pregunta, puc ser coordinador i participar en un altre? Sí. Puc participar en dos i no coordinar cap? Sí. Puc ser coordinador de dos projectes? No. Els col·laboradors, doncs, no n'hi ha una limitació, hauria de ser fonamentalment, el 60% hauria de ser PDI de la Universitat de València o PDI d'altres universitats nacionals i internacionals i el 40% dels membres podrien ser estudiants de la Universitat de València, PAS de la Universitat de València, docents d'altres nivells educatius, i personal vinculat a instituts d'investigació. Lògicament, s'hauria, com hem dit abans, de poder participar en màxim dos projectes d'innovació educativa. Què es pot? Pues es pot coordinar un projecte d'innovació i col·laborar en un altre projecte d'innovació. I què no es pot? Pues no se pot coordinar-ne cap i participar en dos projectes d'innovació. Vull dir, aquesta pregunta, aquesta qüestió l'acabem de resoldre fa unes diapositives. El termini màxim per a formalitzar canvis, això sí que és una qüestió que hem incorporat enguany també, seria el 31 de març. Vull dir, si imagineu-vos que teniu projectes d'innovació educativa, tindríeu fins al 31 de març de 2023 per poder incorporar a nous membres que inicialment no haveu incorporat en la seu electrònica en el projecte que heu presentat ara. Això hem pensat allargar el termini perquè moltes vegades, pues, fonamentalment, quan participa personal investigador en formació, professorat ajudant doctor, professorat associat, pues moltes vegades els contractes no se produeixen fins al mes de febrer, quan són assignatures del segon quadrimestre, no? Inclús, en alguns casos, el mes de març. Aleshores, creiem que era just incorporar una data que poguera emmarcar tot aquest professorat en el projecte que participa i que se poguera incorporar. Bé. Quines novetats n'hi ha a la sol·licitud? Les novetats, fonamentalment, n'hi ha una pestanyeta de pressupost, n'hi ha una pestanyeta de serveis audiovisuals, que després Nacho Rausells vos explicarà un poc el contingut i un poc la dinàmica de com hauria de planificar-se tot, i la pestanya de documents. La pestanya de pressupost és una pestanya de, lògicament, on s'han d'implementar els projectes d'innovació educativa amb suport econòmic. Els projectes d'innovació educativa sense suport econòmic, pues, no haurien de tindre cap document adjunt que justifique que no s'ha gastat pressupost. Val? Haurien de tindre, n'hi ha de diferents tipus, no? N'hi ha un tipus 1 d'adquisició de material fungible, el tipus 2 de programari, el tipus 3 de material en obert, el tipus 4 d'assistència a congressos i jornades d'innovació educativa, el tipus 5 d'organització de jornades d'innovació docent, el tipus 6 de seminaris, el 7 d'activitats per a l'estudiantat, el 8 de gratificació als estudiants i el tipus 9 d'altres despeses. Després n'hi ha un annex, l'annex 4, com he dit, que són les partides pressupostàries en les que se pot
gastar aquesta despesa, no? També, si n'hi ha alguna despesa que no està inclosa en aquest anexe, s'hauria d'escriure un correu electrònic a l'atenció de la vicerectora de transformació docent i formació permanent, alegant pues, quina és la necessitat que no es cobreix en esta convocatòria i que es fa necessari per al desenvolupament del projecte. S'hauria de fer una carta motivada pues, en aquest sentit. Val? Quins són exclosos? Pues, es fan referència també en la convocatòria. Gratificacions amb els membres de l'equip, sempre i quan no siguin gratificacions no justificables. Per exemple, quina seria una gratificació justificable? Pues imagineu-vos que feu que hi ha algun projecte que aborda els ODS, no? Imagineu-vos que hi ha un projecte que aborda els ODS i penseu que en el TFG organitzar un pues al millor TFG o al segon, al tercer millor TFG que se faça de ODS o de qualsevol temàtica, l'estudiant rebrà pues, una gratificació. I aquesta gratificació pot ser moltes vegades en un vale de la tenda o en una gratificació similar que no siga monetària. Val? Això pues, se podria desenvolupar. Gratificacions per exemple, assistència a didàctiques d'innovació? Pues, òbviament, no, perquè forma part del projecte d'innovació, forma part de l'assistència a l'aula d'estudiant. Hauríem de demanar-se sempre i quan siga una qüestió que estiga com concepte exclòs. Val? Vull dir que els conceptes exclosos està clar que no se financien, però de vegades sí que se pot demanar permís per a fer aquesta despesa justificant-la, lògicament, i explicant un poc què és adient al desenvolupament del projecte. Que se demane no vol dir que se doni el vistiplau per fer la despesa. Val? Jo penso que és millor sempre ajustar-se a lo que diu el catàleg de despeses que són financiables i al catàleg que no és financiable, pues, tal vegada buscar una convocatòria diferent que pugui financiar-la. Val, la pestanya de serveis audiovisuals, pense que, bueno, jo crec que això trobe que la persona que millor pot presentar-la pues, seria Nacho Rausell i en qualsevol cas pense que és una proposta que tradicionalment s'ha inclòs com suport als projectes d'innovació, però que lògicament els tècnics del TAU necessiten tindre una planificació des del principi de curs. Vull dir, què significa tindre una planificació des del principi de curs? Pues que si tenim un projecte que siga del segon quadrimestre, pues seria interessant que els tècnics d'informació del TAU pogueren tindre aquesta informació des del principi de curs. Val? Perquè així s'organitzen, no? Se planifiquen totes les accions que desenvolupen, perquè no només es tenen per als projectes d'innovació educativa, els tècnics del TAU tenen altres funcions molt, molt operatives i molt diferenciades d'aquesta demanda que tenen els projectes d'innovació. Val. I la tercera qüestió, la pestanya de documents. Què documents es demanen? Bueno, pues se demana la memòria del projecte i el llistat dels membres del projecte en un Excel, val? Què no es demana? Pues lo que he dit al principi, no se demana enguany en principi, enguany i segurament no això farem o avaluarem segons siga aquesta convocatòria, no es demanen el consentiment informat de la CAT, de la CCA o de la Junta de Centre, que d'altra manera era un vistiplau i era un consentiment no vinculant. I després l'assignatura de membres de l'equip, que això la veritat que cronificava, allargava, posava entre bancs, sobretot en projectes mastodòntics on se feia necessari l'assignatura de membres que a lo millor no estaven en la Universitat de València o que estaven fora, etc. Val? Aleshores, hem fet el procediment molt més senzill,
Que n'hi ha que adjuntar el projecte en la memòria, la memòria de projecte i el llistat de membres en Excel. Tant amb dues documents els tenim disponibles en la web del Servei de Formació Permanent d'Innovació Educativa. Val. La pestanya documents, pues, què novetats n'hi ha en les memòries? Pues, bueno, s'ha d'omplir la memòria continuant l'estructura plantejada en la plantilla que teniu en pantalla. Val? Vull dir, en aquelles pestanyetes on se vos demana informació, posar-la i des de un... Teniu que pensar en la redistribució del que voleu posar perquè hauria de ser en un màxim de 15 pàgines, no? I d'altra banda, també aquestes instruccions i les corresponents de cada apartat, pues se poden esborrar quan s'envia la memòria. Val, les rúbriques. Les rúbriques per al programa PID té quatre criteris avaluables. La qualitat de la proposta, fins a 50 punts. La trajectòria i la composició del grup, fins a 20 punts. L'impacte que té o que previsiblement estimem que pugui tindre, fins a 20 punts. I l'adequació del pressupost al projecte que hem demanat. Val. El programa d'innovació docent, n'hi han certs compromisos que haurien de complir els coordinadors. Val? En primer lloc, s'hauria de presentar la sol·licitud i la documentació dins del termini i en la forma establerta. Vull dir, dins del termini és fins a l'11 de maig de 2022. Sabeu que va haver una errada en la convocatòria en la resolució inicial, però després se va enviar una subsanació al dia següent, que precisament incidia en això, en la data de lliurament dels projectes per la seu electrònica, que, com dic, és el 11 de maig de 2022. Executar el projecte d'acord a lo que s'ha demanat i d'informar aquells canvis que afecten al desenvolupament del projecte que s'ha previst inicialment i que, pues, a lo millor després no se pot desenvolupar per les circumstàncies que siguen. Ara, fonamentalment, el major entrebanc ha sigut la Covid, però poden haver-ne diferents, no? Diferents possibilitats que puguen atascar el desenvolupament d'un projecte, no? I això s'hauria d'informar d'aquelles circumstàncies, val? Després s'hauria de fer un seguiment de l'equip de treball i notificar aquelles circumstàncies que afecten a l'equip, és a dir, altes i baixes, però dins del 31 de març de 2023 que hem dit que n'hi ha de termini establert. Després, facilitar el seguiment del projecte i, per tant, l'execució dels objectius i el condicionament dels resultats. Gestionar la dotació econòmica en aquells projectes, insistís, que tinguin dotació econòmica, en aquells projectes que no la tinguin, doncs, òbviament, és ben senzill. Enviar la notificació de concessió de projecte seleccionat i el certificat enviar la notificació de concessió de projecte seleccionat i el certificat en cas d'haver obtingut avaluació positiva a tots els membres de l'equip, val? Perquè això és molt important, saber quin professorat està participant en quin equip. Perquè n'hi ha vegades que ara, com no se demana assignatura, pues moltes vegades n'hi ha professorat que participa en equips que s'assabenta quan es comença l'assignatura o quan es comença el projecte, no? I crec que haurien de ser prou coherents en aquesta circumstància. Després,
En la finalitat de contribuir a la transferència de metodològica, materials didàctics i resultats de la innovació, n'hi ha un compromís de fer públic els materials produïts dins del projecte d'innovació en un repositori obert i que les condicions de propietat intel·lectual que s'especifiquen en la convocatòria a partir de seminaris, de jornades, d'activitats que s'organitzen en el context propi de la Universitat de València. També els coordinadors dels projectes que es concedisca aquesta convocatòria tenen l'obligació de lliurar les accions realitzades i dels resultats obtinguts en una memòria final que per aquest curs, per al 21-22, anem a canviar algunes coses, perquè semblava que, bueno, l'any passat vam rebre algunes queixes que la memòria era prou farragosa o que era molt similar a projectes d'investigació, i precisament la diferenciació dels projectes d'investigació és la innovació docent. Volem que siga, pues, una memòria molt més concreta, molt més condicionada al que s'ha fet i a la transferència del que s'ha fet, i sobretot on s'aborden les conclusions i l'impacte fonamental que ha tingut. Val? Aquesta memòria, pues, la penjarem, que aquesta memòria d'activitats per a projectes que s'han desenvolupat en el curs 21-22, vos la penjarem en la web del Servei de Formació Permanent d'Innovació Educativa al llarg d'aquests dies. Val? Perquè sabeu que heu de presentar la memòria de l'any passat sempre i quan es demani una renovació o un nou projecte abans del mes de juliol o en el mes de juliol. Bé, la presentació de sol·licituds, com bé he dit en algun moment, d'aquesta presentació serà fins a l'11 de maig a través de la seu electrònica de l'Entreu, i teniu més informació a la web del Servei de Formació Permanent d'Innovació Educativa, www.uv.es/sfpie. Teniu tota la informació. Ahir de vesprada algun company me va dir que no tenia possibilitat que no estava visible. Sembla que va haver, pues, unes hores que van fallar els dispositius, però després se va reintegrar perfectament, i aquests documents estan penjats i visibles i correctament ubicats en la web des del passat 27 d'abril. Val. Les dates estimades, més o menys, el que tenim al cap és que la resolució provisional, sempre i quan els avaluadors dels projectes d'innovació educativa puguem tindre un feedback en el termini que nosaltres hem considerat, és que la resolució provisional, una vegada passi els projectes pels avaluadors i passi pel comitè de vicedegans que configura la reavaluació, seria aproximadament entre el 10 i el 15 de juny, de dates aproximades, val? La resolució provisional. I les notificacions de concessió de projecte, aproximadament parlaríem del 5 al 10 de juliol. Vull dir, com vos he dit al principi, una data prou adient per a poder planificar-se l'assignatura, fonamentalment si és al segon quadrimestre, però també al primer quadrimestre. Com a novetat enguany, juntament amb la notificació, s'enviarà el full de ruta de la Universitat de València sobre les mesures d'integritat pública, no? De la prevenció i la lluita contra el frau, la corrupció i els conflictes d'interès. S'haurà de signar juntament en la concessió en la resolució de concessió del projecte un full de DACI al voltant d'aquesta qüestió. L'acceptació del projecte i el DACI, que és el document que acompanyarà a aquesta notificació de concessió de projecte, s'hauran de retornar sí. I bé, això ha sigut tota la presentació del que seria la convocatòria de projectes d'innovació educativa del curs 22-23.
I ara, com vos he dit al principi, li dono la paraula a Nacho Rausell perquè puga explicar-vos alguns condicionants que tenen també els projectes que tenen inclosos una part de tallers d'audiovisuals. I després de la presentació de Nacho, pues tornaré jo a resoldre algun dubte que se puga plantejar. Vale, gràcies, Jota. Ahora... No sé si me sentiu, espero que sí. Bueno, jo vaig a ser breu, simplement molts de vosaltres i moltes ja me conegueu, als que no me conegueu, bueno, la dinàmica de treball i la idea de l'any que ve és que siga la mateixa que s'ha tingut fins ara en relació als projectes que tenen recolzament tècnic per part del taller d'audiovisuals. En aquest cas, jo m'encarregué d'un poc de la coordinació de tots els projectes d'innovació educativa i enguany li hem donat un poquet una volta vistes de l'experiència dels últims anys, en el meu cas dels dos últims, en els quals he estat de coordinador. Veient un poc que va creixent al llarg dels anys el número de projectes que s'estan avaluant i que requereixen de recolzament tècnic per part de vídeo, i veient que hi ha PDI, hi ha professors que demanen una quantia de vídeos considerable per tal de poder-vos donar a tots a l'abast degudament i ser recolzament que requereix, pues hem tractat de reduir un poc el nombre de vídeos i de... el número de vídeos i el màxim de minuts que podríeu emprar per vídeo. El mateix és que ja coneixeu i és que no, pues bueno, hem tractat d'alguna manera fer que els formats que abans eren 6 se reduïsquen a 4 perquè el contingut dels mateixos considerava que més o menys pues, era redundant. Els hem reduït i hem creat un altre format que com a tal no és un format de vídeo, però sí que per a vosaltres us és útil perquè molts de vosaltres el que feu és fer les vostres pròpies gravacions en els vostres propis medis i el que necessiteu després és que, pues, que s'adeque a les necessitats del projecte en termes de capçalera i tancament de vídeo, alguna ajuda en requeriment d'alguna música o algun contingut visual, sempre dins de la llicència Creative Commons, que això sí que ha de ser important a l'hora de generar el contingut. I, pues, bueno, sí que m'agradaria anar i mostrar-vos cada un dels formats que se desenvolupen, però se'ns faria prou llarg, en qualsevol cas en teniu també a l'abast per a qualsevol dubte. Molts de vosaltres ja heu contactat, per exemple, per demanar pressupost. No cal que demaneu pressupost pel que respecta als vídeos perquè és un recolzament i és una de les ajudes que se vos facilita per a que pugueu tindre-ho al vostre abast. Jota dia un poc el que me diguereu. Jo al principi de curs vaig enviar a tots en guany un email. Molts de, no sé si esteu a la... Molts de vosaltres o molts dels PDI, bueno, dels que tenen el projecte, no m'havien contestat al correu, encara estic en telefonades i en correus per saber si alguns dels projectes tenen que desenvolupar. Sí que m'agradaria que de cara a l'any que ve, sobretot perquè, com ell bé deia, tenim altres activitats que fer al taller audiovisuals, sí que ens agradaria per tindre un planning en les gravacions i en l'execució dels projectes, tindre una fluïdesa al llarg de l'any
en el que té a veure en la gravació i edició dels continguts, perquè a hores d'ara se n'adonen que a mes de maig un 60% dels projectes o no tinc resposta o no s'han acabat o estan per començar. Aleshores, arribem als mesos de juny, juliol, que tots, jo com a PDI, en aquest cas professor associat, entenc que tots tenim les nostres activitats, sí que tindríem que tractar, com que és un projecte que es demana per necessitat, sense cap tipus d'obligatorietat, que tots fèrem un esforç a l'hora de fer que puguem arribar a juliol, a final de juliol, en tot el contingut acabat, també perquè cal que presenteu les memòries. ¿Vale? El que no s'inclou, que moltes vegades, tant en Speak com en Speed, me demaneu que necessiteu que gravem, són, per exemple, gravació de conferències, gravació de jornades i congressos, vídeos promocionals dels departaments o actes o vídeos commemoratius i lliurament de diplomes. Són bàsicament actes que són dins de que es fan dins del departament i que en aquest cas no estarien dins del que serien els projectes de la innovació educativa. Al mateix temps que l'animació de continguts audiovisuals en 3D. Ahí remarque perquè a vegades sí que ens demanen alguns que de fer algun tipus de projecte animat. El tema del 3D és un tipus d'animació que requereix de molt de temps, que li lleva a la resta i necessites una de persones qualificades i especialitzades, molt especialitzades en esta pràctica. Sí que és de veres que el cas del 2D, en este cas, sí que l'estem fent utilitzar i de segur que ho farem també en els vostres projectes, sobretot perquè quan es tracta d'innovar en els continguts, pues tot el que siga implementar noves tècniques o noves formes d'utilitzar l'audiovisual sempre és interessant. Aleshores, com vos he dit, encara que no vos vaig a especificar, en el canal YouTube del Servei de Formació Permanent, a mi sí que m'agrada que tingueu una organització de cadascun dels projectes per llistes de reproducció, de manera que qui puga o vulgui accedir als continguts pugui fer-ho d'una manera més pràctica i fàcil i poder accedir no sols als seus vídeos, als vídeos, sinó també als vídeos d'altres companys que potser en algun moment ens siguin necessaris o puguem requerir d'això. No sé si em deixe alguna coseta. Agrair-vos a tots per la meva banda la presència i qualsevol coseta que pugueu, que necessiteu de mi, bueno, estic sempre a l'abast i encantat d'ajudar-vos. Gràcies. Et faré la paraula, Jota, no sé si... Sí, gràcies. Gràcies, Nacho. Sí, volia comentar-vos una coseta més abans de passar al torn de preguntes, que és la jornada que fem tots els anys d'innovació educativa. Enguany serà el 11 de juliol al Jardí Botànic. Ja tenim la data i serà una jornada fonamentalment de matí fins les 2, una cosa així, on se podran presentar comunicacions i bueno, ja això, aquesta informació ja vos la passarem més avant, però fonamentalment distribuirem entre els campus la possibilitat de presentar comunicacions per tindre diferents espais. I, bueno, en principi dir-vos que serà el dia 11 de juliol, la jornada d'innovació educativa. Dubtes. Bueno, Cristina Aragonès preguntava, un RenovaPid pot canviar de línia d'acció prioritària? Per exemple, l'any passat era sí que pot, clar que pot. Un RenovaPid pot canviar de línia prioritària. No sé si havia la gent, es queixa, però és que, clar, tot no podem tindre-lo. Vull dir, tindre
tindre la resolució de la concessió abans d'anar-se'n de vacances i tindre més temps, vull dir, és que els terminis se mos minxen. No podem tindre, almenys en guany no podem fer-ho. Hem posat en una balança que és més prioritari i des del servei vam pensar que el més prioritari era que la gent poguera anar-se de vacances sabent si podia planificar l'assignatura d'una manera o d'una altra, no? I és que en guany, l'any que ve, tractarem de que siga diferent, de que tingueu més temps per a poder complementar els projectes, almenys, pues, no sé, si ara tenim 10 dies, pues, a lo millor 15 dies, una cosa així. Teniu en compte que és un projecte d'innovació educativa. Normalment, el projecte d'innovació educativa, si és un RenovaPID, és perquè hi ha nous objectius que s'incorporen. La majoria de projectes que tenim són Renova, no? També és de veres que n'hi ha algun nou PID que s'ha d'omplir des del principi, des de zero, però quan uno fa un projecte d'innovació ja normalment ja té al cap els objectius i el que vol aconseguir. No se planta a desenvolupar un projecte d'innovació en 10 dies, no? Normalment ja tens idees i de com i el que vols desenvolupar. Aleshores, des del nostre punt de vista, pues, l'any que ve, si podem, donarem més temps, òbviament, perquè és bo a tots i bueno, pues, enguany és el que tenim. N'hi havia, al principi, algú, Maria Dolores Mauricio, preguntava: un dubte, una persona que té un contracte Margarita Salas vigent per al curs 22-23 de la UB pot participar com a membre de l'equip? Sí, clar, sí. Margarita Salas, vigent, sí que pot, clar. Què més? Vaig a baixar un poc. Si m'he deixat alguna pregunta, perdoneu. ¿Podem plantejar alguna duda ja sobre el chat? Sí, Teresa Barea pregunta, sí. Vale, entiendo que no va a haber segunda convocatoria para proyectos. No va a haber proyectos de innovación en otoño. En principio no va a haber una segunda convocatoria. Bueno, cada club es que té la seva situació particular, però normalment la tria del POD és molts departaments estan desenvolupant-la ara. És que, clar, fer coincidir tot és molt complicat. Posar tots els astres és molt complicat. Lo desitjable seria satisfer a tot el món, però això és prou difícil, no? El que més ens agradaria seria fer-ho. Però, bueno, Lara Mañes, en cas de no demanar pressupost, es reparteix el percentatge d'avaluació entre altres apartats? En cas de no demanar pressupost, es reparteix el percentatge d'avaluació? Si és així, de quina manera en concret m'interessa el Renova? Bueno, si n'hi hagi pressupost o no n'hi hagi pressupost, l'avaluació és la mateixa. Després quan estan els projectes en la puntuació, se fa una proposta i en aquesta proposta s'inclou el pressupost, però si no demanes pressupost, pues, no ho demanes. No afecta realment. N'hi ha una ponderació. Val. Maria Dolores Mauricio, una persona que té un contacte postdoctoral de Margarita Salas amb 60 hores de càrrega docent en la UB pot participar com a membre d'un equip consolida PID? Clar, sí, òbviament. Amb 60 hores de càrrega docent, si tens càrrega docent i estàs, tens, jo, sí, clar. Igual has comentat, però documentació de presentació PIC, no l'ha trobat en la web. Sí que està. Sí. És entrar en la seu electrònica. Està en la seu electrònica, me diuen per així, els companys. No està, ¿verdad? Sí, està. Està en la seu electrònica, directament. A veure què més...
No ha quedado clara para renovar PID la lista este de los miembros. Que si puede coordinarlos alguien que no Vale, sea del para los equipo de renovar. canal. ¿Puede coordinarlos alguien que no sea del equipo de canal? Yo trobe que si es un plan de innovación de centre, la responsabilidad del centre está en el equipo de canal. No sé, más de chat un poco. Y si no, no, lógicamente no se puede, pero porque si es la innovación del centre, habría de recaure en la persona, en las personas que están gestionando el centre. No sé si me explique. Sí, sí, vale. No, era. Vale, gracias. Perdón, entonces una pregunta, vale. Una pregunta que no me ha quedado clara. Para un RenovaPID, la lista de Excel de los miembros que la forman evidentemente puede variar. ¿Hay que hacer alguna aclaración especial o con enviar la lista si hace falta más cambios? Como, no, ni hay que enviar la lista de los miembros de enguany. Si son diferentes del año pasado, es porque en teoría son cuestiones que son de organización vuestra. No, nosotros no podemos ahí decir quién sí y quién no. Es una cuestión de organización de cadascú, ¿no? De los PIC, ¿vais a explicar algo? Javier Pereda, ¿qué vols que expliquen? Pregunta y te pueden contestar. Pero el PIC está, yo pensé que está pro, claro, voy a decir, son programas de innovación de centre. Todo lo que afecte al centre y a la innovación se puede demanar. ¿Vale? Y trobe que si vols ser más concret, sí, en la convocatoria de mes, el punto 1.1 parla d'equip de treball, el 3.1.2 de financiació, el 3.1.3 de... No sé, jo trobo que si som una mica més concrets... com quadrar els resultats d'un nou PID e incluir-los en un renova PID d'una assignatura del segon quadrimestre quan la avaluació docent és en juny posterior a la convocatòria actual? ¿Cómo cuadrar los resultados de un no PID e incluirlos en un renova PID? Bueno, pues yo pensé que si vols incloure un resultat del no PID, el no PID estarás acabando, ¿no? Porque las clases caben en 3 semanas o 2 semanas. Pots incloure perfectamente en un renova PID, que sería porque fins al día 11 no se presenten. La evaluación docente es en junio ya, pero la teua propuesta te que ponen la evaluación de los estudiantes. Si conectes la evaluación de los estudiantes en la cualificación, en aprobar o suspendre, pot ser, pero si conectes la evaluación de los estudiantes en las competencias de aprendizaje, tal vegada no tienen una incidencia directa en la cualificación numérica. ¿Me estoy explicando? No, no ho sé. Te he donat una. No sé si. Rodrigo, no sé si te contestat. José A. Manzanares, no. ¿Podéis aclarar? No sé si se me oye bien. Claro, la cuestión es que, por plazos, como hablaban otros compañeros, nosotros planteábamos pues tanto tener efectos al finalizar la parte práctica mediante un trabajo grupal y también que esto pudiera tener efectos positivos en la evaluación. Claro, como la evaluación de la parte práctica es ahora a finales de mayo y la parte teórica es en junio, no da mucho juego para poder incluir en ese RenovaPID los resultados que hayamos obtenido. Claro, el que pasa que nosaltres traem la convocatoria ara, però imagina que tragueren la convocatoria quan es comença el curs. Pues és que és el que vos he dit, atendre a totes i cada una de les circumstàncies de cadascú és prou complicat. Trobe que en la resposta que t'ha donat se podria fer. Tal vegada no pogués incorporar la qualificació numèrica, la teòrica, pues, segurament. Però no sé, a voltes, depenent del tipus de projecte que siga, saps perfectament si és si has fet una didàctica o una avaluació contínua, per exemple, saps perfectament si els estudiants l'alumnat l'ha integrat adequadament o no.
Y por fechas para cuadrar y, bueno, como sugerencia para cursos posteriores, claro, al final nos hemos encontrado a la fecha de convocatoria ahora en abril, ¿no se podría plantear para siguientes convocatorias saber cuándo va a ser y así cuando se le plantea a los estudiantes esa innovación docente tener un calendario algo más claro? Sí, la idea del any que ve es poder traure la convocatoria abans que ara. Vull dir, ara ha sigut el 27 d'abril, ens ha condicionat molt la Santa. Depenent de quan siga la Setmana Santa de l'any que ve, pues podrem traure la convocatòria abans. Però segurament, si traguem la convocatòria abans, n'hi haurà alguna persona que no li vinga bé. A tu te vindria bé, però n'hi ha alguna persona que segurament no li vinga bé. Vull dir, és que, ja t'he dit, contentar a tot el món és molt complicat. No tenim la vareta màgica per a poder fer-ho. Tractem d'atendre de deberes que estos últims dies els tècnics, jo tinc que ressaltar la tasca que fan els tècnics, perquè així m'agradaria que sapiguereu que per a tots els projectes d'innovació educativa i per a tota la innovació educativa tenim tres tècnics d'innovació educativa que estan pues, dia i nit pràcticament contestant correus, atenent al telèfon i clar, pues, els recursos humans són els que són. També jo, per exemple, he estat fins i tot contestant correus estos dies de persones que preguntaven al voltant de la convocatòria. N'hi ha preguntes que és de veres que tenen diverses respostes o que són complicades a voltes de respondre, però n'hi ha altres preguntes que jo sí que m'agradaria posar un poc vull dir, la responsabilitat és cadascú, però home, no se pot preguntar enviar un correu electrònic o una crida de telèfon perquè te recorden quan s'acaba el termini, que això està en la convocatòria. Vull dir, hem tingut de tot, des de preguntes pues, que tens a lo millor que no pots respondre en el moment perquè necessites el consens dels tres tècnics de mi mateixa, a preguntes d'aquest tipus que són claríssimes, que la pots llegir en la convocatòria i que per això jo també reclamaria cadascú pues, siga responsable en les consultes que em fa. Val. Perdó, que me... José A. Manzanares, ¿podéis aclarar qué condiciones se deben cumplir para que un proyecto se pueda presentar como Renova PID o Consolida PID? Renova PID es de 1 a 3 años, de 1 a 4 años. Consolida PID, més de 4 anys. Vull dir, el primer any seria no PID, segon, tercer i quart any renova PID i quint i successius consolida PID. Ja hemos ejecutado satisfactoriamente más de 4 proyectos, aunque no en el curso anterior. Bueno, si el projecte té a veure en lo que tu vols renovar, seria un renova PID. Ara, si el projecte no té a veure... A veure, en tot això és un poc de sentit comú. Vull dir, si jo vull presentar un projecte que ja he desenvolupat una primera fase o dos fases de les 5 que té fa dos cursos, pues serà un renova PID. Ara, si jo presento un projecte que no té res a veure en el que prèviament he presentat, pues serà un nou PID. Què passa? Si és un renova PID, hauríeu de posar en quin projecte està connectat. I ahí sí que la comissió sí que té que avaluar si té una connexió directa o no té una connexió directa. Si, no, si té una connexió directa, està clar, però si no té una connexió directa, vosaltres hauríeu d'aclarir-nos que té una connexió directa i justificar per què té una connexió directa. Explicant bé. On podem comunicar-vos si tenim algun dubte sobre la memòria final? La memòria final, te refereixes a la memòria final d'Ariadna, a la memòria final del 21-22 o a la memòria final del projecte, a la memòria del projecte 22-23, al nou projecte? Algú ha obert el micro? No sé si és Ariadna la que ha obert el micro. M'escolteu? Soc Ariadna. Sí. Sí, me referia a la del 21-22, la que està en guany vigent sí. Ara. Si sí, estem... a penjar-la. Jo, de fet, m'agradaria que avui estiguera penjada. No sé si serà possible, però si no és avui, demà estarà penjada en la nostra web perquè tot el món
pugui baixar-la i omplir-la, perquè les assignatures del primer quadrimestre, que són les assignatures que tenen a veure projectes del primer quadrimestre, ja se poden desenvolupar, ja se poden fer, per exemple. Però avui estarà allà. I vos he dit, com vos he dit al principi, no serà tan farragosa com edicions anteriors, serà més concreta. Vos puc dir que té un límit de 5 fulls i n'hi ha que ser molt més operatiu i molt més concret en comunicar els objectius que s'ha aconseguit i els resultats d'aprenentatge i les conclusions, l'impacte. Vale, gràcies. De res, Ariana. Mari Carmen Bellver Moreno. Días, si hay cambios en el equipo, ¿se puede seguir presentando el proyecto por modalidad consolida? Sí, claro. Lo que no té que haver canvis és en el contingut del projecte, però en els membres de l'equip, per supost, perquè, com he dit al principi, pues, ni a jubilacions ni a situacions de molts tipus que poden alterar els equips de treball. Clar que sí. AF han de ser PDI i tenir obligacions las tres personas del equipo de trabajo todo el año 22-23, sí. PDI o PIF, sí. Con PIF conveniado Kendi, sí, sí, sí. Raquel, si no s'han pogut dur a terme tots els objectius del projecte per manca de finançament, demanaria com a RenovaPid, si no s'han pogut dur a terme tots els objectius del projecte per manca de finançament. No entenc la pregunta, perdona. No t'entenc el que vols dir. Si no entenc que el que tens és un PID i vols renovar com RenovaPID, no? I no has desenvolupat tots els objectius que t'havies plantejat inicialment. Si ho has comunicat i has informat d'aquesta qüestió, no n'hi hauria problema. Clar, si no has informat, pues hauries de tornar a presentar el PID. D'acord, era i volíem crear una pàgina web amb una sèrie de gamificació i no teníem finançament, per tant no l'hem pogut crear aquesta part del projecte. La idea era, pues, això, saber si era com un nou PID o com un renovat. Però et vas informar d'aquesta incidència? Si vas informar d'aquesta incidència, pues, no sabia que havia d'informar. Vaig acceptar per a dur a terme una part dels objectius, però no vaig informar. D'acord. Vale, ya me sí, en la convocatoria, sí, Raquel, en la convocatoria del 21-22 está que s'han de comunicar totes les incidències del projecte aquí a la UDIE, a la Unitat d'Innovació Educativa. En qualsevol cas, pues, s'hauria de veure... A veure, també vos dic una cosa, vull dir, no sé si penseu... És que, clar, no sé del que pensa cadascú, si pensa, no, és que si hi ha RenovaPID és que n'hi ha més pressupost que en el PID i si és ConsolidaPID n'hi ha més pressupost que en el Renova i que en el PID. Això no és aixina. Això no és aixina. Se fa una proposta de despesa i de pressupost depenent dels tipus de projecte i de l'impacte que tenen. No depèn de si és PID, Renova o Consolida. Està clar, a veure, està clar que molts dels Consolida necessiten, perquè són més, normalment són més projectes, són més mastodòntics i costen més manejar-ho. Pues Consolida, lògicament, tenen a lo millor una mica més de però, per exemple, l'any passat es Consolida proporcionalment se va donar menys pressupost que a Renova i que a SnowPeak. Vull dir, és que depenent molt de les convocatòries. No penseu que no, és que si me quede una altra volta en el nou PID, no vaig a plegar a més pressupost. No, és irreal, això no és aixina. Si Maria Gil, si l'any passat tinguérem un ConsolidaPID, el podem tornar a demanar en guany i per a... Sí, ho posa en la convocatòria, clar. N'hi ha que llegir bé la convocatòria. Raquel, es pot estar com a coordinador a dos projectes? No. També ho posa la convocatòria. Àlex, si la investigadora és una Margarita Salas de la Universitat de Barcelona que estarà durant 2 anys a la UB com a investigadora visitant,
pot participar com a docent de la UB del nou projecte? A veure, Margarita, si té la venia d'Okendi i és personal de la UB, sí. Si no, no. Si, no sé si contestarà la teva pregunta. Àlex? Àlex? Contestes? No. Vale. Lara Mañes i Spoons, què passa? Fan una redistribució del 10%. Vale, gràcies, Teresa Barea. Maria Dolores, ja m'has contestat. Sí, gràcies, Marisa. La jornada d'innovació educativa, que podrem mostrar un pòster, una comunicació. A veure, sí. La idea tot, encara està en Volkers, val? Però la idea de fer la jornada d'innovació educativa perdó, és fer una distribució entre els tres campus, donar, reservar tres sales, la Cabanilles, la de seminari i l'aula mag, per així dir-ho, del botànic, i farem una distribució de, en cada espai, pues, un campus. Presentareu les comunicacions i des de l'equip d'innovació educativa se farà una selecció de les comunicacions més, més adients o en funció de l'impacte que han tingut o de l'associació que tenen en el projecte que se vinculen. Se farà una selecció d'eixes propostes, val? I tindreu, pues, no sé si vam dir l'altre dia, crec que se faran 8 comunicacions per campus, perquè cada comunicació puga tindre uns 15 minutets per poder fer una comunicació com de humana, perquè si no, últimament anirem a congressos on te donen a voltes 6 minuts i en 6 minuts has de comptar projectes o tal. Doncs la idea és que tindre un espai d'un quart d'hora aproximadament per poder contar-ho bé, que és el que s'ha fet, i ja vos dic, se faran 8 comunicacions aproximadament per cada campus. Això tindrà primer, se farà una taula de benvinguda en autoritats, després se faran les comunicacions. Després de les comunicacions se farà un coffee break i després una ponència de clausura que encara no podem dir qui serà perquè estem confirmant-lo i bueno, però serà, la idea és portar algú que tinga que veure en l'impacte de la innovació en com podem donar-li una transferència o una publicació als projectes d'innovació. I això és per tractar de a recordar-se de les paraules d'Amparo Oliver, que deia que tot el treball que fa la universitat hauria de ser com el cerdo, no? Per aprofitar-ho tot, pues, tractar d'aprofitar tot el que fem de la manera més visibilitat possible. ¿Vale? Marisa, en entreu? N'entreu, no sé el que vol, no t'entenc. ¿Vale? Maya, una novedad que hay es que se solicita el NPI, además del DNI, en el estado de Excel, pero cualquier miembro fuera de la V no posee ese número, pues no es FICA. No, en teoría el DNI sí es necesario, pero el NPI no. Sí, a voltes, a vore, es de ver es que ni hay gente que diu, bueno, ¿y por qué demanen el NPI? Pues porque moltes vegades sí que se han donado, que ens han colat algun professorat que malauradament ha fet algun coordinador ha fet trampes i bueno, pues tenim que posar portes a la serra, no? No podem deixar-ho que això siga així, no? Malauradament. CVB, segons la convocatòria de la web, la responsabilitat de coordinar el PIC recau sobre l'equip de Ganal i el responsable d'innovació o els membres de PDI de la plantilla en qui es delegue. Això. Segons la convocatòria dels FACs, la responsabilitat de coordinar, bueno, pues, a veure, jo trobo que encara que diga això a la convocatòria,
se podria fer una, se podria delegar, però lògicament, des del meu punt de vista, no sé fins a quin punt se pot delegar en algú que no siga membre de l'equip de Ganal una qüestió tan important dins d'un centre com és la innovació educativa. No, trobe bé. Té raó, pues això. El fet que l'equip docent no hagi publicat cap paper en publicació autoria conjunta elimina la proposta. El fet que l'equip docent no hagi publicat cap paper o publicació amb autoria, no entenc, Rosa, perdona. Crec que vols dir que si els membres de l'equip no tenen una publicació conjunta, elimina la proposta. No s'elimina. Els contactos predoctorals o postdoctorals tenen NPI? Ni idea. No t'he de dir. No, crec que sí. Jo m'imagino que sí. Però no ho sé. No tinc idea. ¿Cuál es la extensión del currículum de innovación docente de los miembros del equipo? ¿Cuál es la extensión del currículum de innovación docente? Pues que vulguis, pero a voltes lo importante no es la extensión, sino de vegades es la concreción. Soy coordinador del PIC Innocampus y coordino uno de mi asignatura. ¿Todo eso es compatible? Yo soy coordinador del PIC de Innocampus. No. Bueno, son modalidades diferentes. Son modalidades diferentes. Sí que es compatible, porque tú coordinarías un PIC y coordinarías un PID. Lo que no se puede hacer es coordinar dos PICs o coordinar dos PIDs. Marisa, el PIC se rellena directamente en las pestañas de la sede electrónica. Claro, pero tenemos que entrar en la SEU para ver qué se pide. Sí, claro. Si los PID finalizan en julio, pero hay un congreso de innovación en septiembre, ¿puedo costear la asignación del proyecto aunque haya finalizado? Si los PID finalizan en julio, los PID del año del 21-22. Por favor, las dudas del 21-22, accedelas a los técnicos de innovación educativa, porque si no, nos vamos a enredar con otras cosas. Salvador, ¿tienes alguna pregunta? Salvador, sí. Gil. Hola, aquí estoy. Disculpad. Hola. Mi pregunta era, nosotros hemos desarrollado durante este curso un programa nuevo, un proyecto nuevo, y todavía, lógicamente, no se ha hecho toda la evaluación porque tienen que hacer encuestas a los estudiantes también. Nuestra idea era prolongarlo para el año siguiente, pero los objetivos son los mismos. Y antes he querido entender que tendríamos que tener objetivos nuevos. ¿Es así? ¿O se puede un OPIT podría ser el mismo del año anterior aplicado a otro curso? Porque hemos visto que la innovación docente esa tiene sentido. A ver si justificáis que efectivamente es... el año pasado lo hicisteis con, no sé, por ejemplo, con estudiantes de magisterio de tercero y ha dado buenos resultados y queréis incorporarlo a estudiantes de magisterio de cuarto, sí, no, pero tendríais que señalarlo, claro. No, en este caso son vídeos que han hecho los profesores y vídeos que han hecho los estudiantes para resolver prácticas. Y vemos que eso mejora muchísimo la comprensión de la asignatura. Entonces, es extenderlo a otras asignaturas que estemos impartiendo el otro año. Pero claro, no sé si... Antes he querido entender que tendríamos que inventarnos cosas nuevas, pero no le veo sentido si esto funciona. Claro, Salvador, cosas nuevas es que en vez de volver a implementarlo sobre una misma asignatura, lo implemente sobre otras. Eso es, vale, cosas nuevas, desde mi punto de vista. Muy bien. Gracias. Nada. Elvira, sería bueno tener los documentos también en la web del servicio. Sí, están, Elvira. Están. Alicia Martí, hola Alicia, pero ahora presentemos una propuesta de PID, no la memoria del PID anterior. Sí, ahora es, ahora teniu que presentar la propuesta de PID per al 22-23. Lo que se fa, el lliurament de la memoria del PID se faria quan acabe el curs 21-22, com a màxim al mes de juliol. Però el que qui vulgui
lliurar-la ja, pot lliurar-la ja. Per exemple, assignatures del primer quadrimestre que ja han finalitzat, se pot lliurar la memòria ja mateixa. Dolores Frías, sí, està penjat. Sí, està penjat. Maria Dolores Mauricio, si volem demanar pressupost fora del catàleg, ha comentat el company que cal fer una carta. Sí, sí. Hi ha algun model? No. No, no n'hi ha. N'hi ha altres despeses, excepcionalment podrà, és que estic llegint que és que tot això està en la convocatòria. Tipo 9, excepcionalment podrà aprovar-se finançament per altre tipus de despeses sempre que s'acredite que responen a necessitats específiques del projecte i que no poden ser atesos amb recursos disponibles en la UV. Aquestes despeses han d'estar necessàriament incloses a la sol·licitud i no podran ser sobrevingudes. N'hi ha algun model? No, que se fa una petició motivada. Exposa, sol·licita. Rodrigo, però un renovapi necessàriament tiene que incluir objectius nuevos. Creo que esta respuesta está contestada ya. Sí, porque ha hablado Salvador. ¿Se ha de adjuntar algún tipo de presupuesto oficial o factura por forma para justificar el presupuesto económico? ¿Es conveniente? No sé si, Marisa, no sé si me estás preguntando, ¿per un PID o per un PIC? Depende del... Es que depende de la despesa. Ahora, per ejemplo, te van a obligar sí o sí, pero a facturas superiores a 200 euros te van a obligar a presentar proformes. Sí, sí. Sí, Jota, és per a un nou PID o un renovapid. Sí, te dic que en factures que siguin superior a 200 euros te van a fer presentar una proforma una factura. Sí, una factura. Un pressupost, sí. O sigui que he d'ajuntar-lo en la petició, ara la sol·licitud, quan fas la sol·licitud ara per aquesta convocatòria, és a dir, a vosaltres, no, he d'incloure els documents o no? No, has de justificar, vull dir, si entra dins del tipus de altres despeses que no són financiables, hauries de presentar una justificació, però en cap moment la convocatòria diu que s'ha de presentar un pressupost, això no ho fica en cap puesto. Clar, no per això, però com era, és per a digitalitzar material. Aleshores, sí que, no, clar, demanem el pressupost. El pressupost, Marisa, la convocatòria no diu que se demane pressupost. Val, perfecte, doncs aleshores no cal. Val. Val? Val, perfecte. Per favor, això, molt bé. Trajectòria és el teu currículum? És el teu currículum? O és relacionat amb el projecte d'innovació? No, el teu currículum no és la trajectòria. Ha d'estar relacionat al projecte d'innovació. Quina trajectòria n'hi ha entre els membres que configuren el projecte d'innovació en publicacions, presentació de propostes en congressos o qualsevol tipus de mèrit que tinga que veure en la innovació. És molt important. Sí, perquè això és una molt bona pregunta de Montse Alcauz, perquè de veres sí que hem vist en altres anys que, clar, n'hi ha gent que ha posat ahí tropecientos cunos, ja, però tropecientos cunos que no tenen res a veure en la proposta de que s'ha presentat i en lo que s'està innovant. Val. És l'equip. Entreu, si habéis compartido projectes d'innovació. Muchas gracias por la información, me tengo que desconectar, Gracias, vale. Bueno, pues, ja hem aplegat a la 1:30.
Pense que ha sigut una sessió prou productiva. Vos agraïm moltíssim que hagueu assistit, perquè això el que dona és la veritat que... ¿Puedo preguntar algo por el micro? Sí, Javier. Hola. Perdón, bueno, yo llevo esperando con la mano levantada un buen rato. Sí, es que estamos los dos con la mano levantada. Pero, por pedir la vez, porque he estado esperando. Sí, sí, pues habla tú primero, que llevas Ana Ancheta, que llevas más rato, habla, por favor. Y luego Javier, y si hay alguien más, bueno, sí. Pues habla Ana, por favor. Vale, muchas gracias. Es muy breve. Es en relación al NPI, porque en el equipo de los proyectos se puede incluir alumnado. Entonces, claro, el alumnado no suele tener un NPI. En este caso también dejaríamos su DNI, ¿no? Sí, claro, no se pone. Vale. No se pone. Vale, y si tuviésemos alguna incidencia, porque claro, el NPI hay gente que, por ejemplo, pues a veces no lo tiene claro, porque aún no lo ha utilizado porque acaba de entrar de asociado, por ejemplo, y se quiere unir al grupo. La secretaría virtual está. En la secretaría virtual tienes acceso al NPI. De cada persona. Bueno, sí, en la secretaría virtual lo tienes, sí. Individualmente, sí. Y luego tenía la mano levantada hace mucho tiempo cuando se estaba hablando un poco del tema de los resultados y de cómo incorporar en la memoria actual. En mi caso es un proyecto Consolida y un poco pues también por la premura de la convocatoria estábamos en proceso de recolectar la información del alumnado y claro, no tenemos los resultados procesados, no vamos a llegar a poder incluirlos, aparte de que hay poco espacio. Entonces, bueno, podemos hacer alusión, aunque sea a que próximamente pueden estar, por ejemplo, la web que tenemos o algo así, o porque es que... Sí, claro, claro que sí. Sí, claro que sí, Ana, pero vamos, pero... A ver, este año es verdad que nos hemos anticipado unos días a la convocatoria, hemos dado menos plazo. Pero este ha sido el plazo tradicional de los proyectos de innovación. O sea, quiero decir que lo que os ha pasado a vosotros le ha podido pasar a mucha gente antes y el mensaje que quiero transmitiros es que no ha habido problema. O sea, no ha habido problema. A ver, los proyectos de innovación educativa no hay problema a no ser que se incluya algo en la convocatoria que no está financiado, un gasto que no está financiable o que incluyas un objetivo que esté fuera de los que nosotros damos como líneas de acción, que no sea de innovación, que haya un proyecto que realmente no innove, porque puede ser que tú creas que lo estás innovando y realmente pues puede ser que no todo es innovación. O sea, si todo fuese innovación, pues seguramente, no sé, viviríamos en un planeta innovado y, no sé, quiero decir que esto es una cuestión que es de sentido común, ¿vale? Es decir, no penséis que si esto no lo pongo van a cargar el proyecto. Bueno, pues si no lo pones y es que este año no ha finalizado el curso, pues es que es normal que no lo acabe completamente. Quiero decir, ¿vale? Sí, a ver, es poco tiempo, pero es cierto que aún no había terminado el cuatrimestre y en mi caso concreto, la periodización que tiene el proyecto y la finalización del proceso entero, pues acabó la semana pasada y estamos en proceso de evaluar una parte. Hay otra parte de evaluación que es la más cuantitativa, entonces que eso no se puede procesar en una semana, es simplemente eso que, pues bueno, aprieta un poco más en ese sentido para poderlo incluir a lo mejor. Ya ha procesado la información, no es nada más. Sí, pero Ana, es difícil, pero no ha acabado el cuatrimestre, también es a lo mejor sería cuestión de haberlo podido acabar por lo menos en cuanto a docencia. Eso es con una semana más. Y no, entonces, no ya, pero tu Ana, ¿tu asignatura es en el segundo cuatrimestre o en el primero? Bueno, es que en este caso no es una asignatura, es que son muchísimas asignaturas y varias facultades y varios grados. Entonces, por eso es más complejo. Pero no quiero extenderme más. Es simplemente la cuestión de claro, no tener los resultados porque son muchos. No quiero entrar en ese debate, Ana. No quiero entrar en ese debate, pero es que, claro, a la gente que empieza la asignatura en septiembre, el 13 de septiembre, pues te dirá, oye, es que y yo tengo que tener la resolución en octubre, empezando las clases en septiembre. Quiero decir, vamos a tratar de comprender todas las situaciones, porque insisto, lo que nosotros hemos hecho, nosotros lo único que hemos hecho este año es reducir el tiempo de presentación. El año pasado la convocatoria de innovación docente salió el
27 de abril, el mismo día. Lo que nosotros hemos hecho este año es, en vez de dar un mes, reducir a 10 días. Nada más. No hemos hecho otra cosa. Y lo hemos hecho, insisto, para que la gente que tiene que impartir clase en el primer cuatrimestre sepa que va a tener o financiación, o va a tener el proyecto, o va a tener que su metodología se va a alterar. Ya está. O sea, quiero decir que no es que la convocatoria otros años haya sido en el mes de junio o julio y nosotros este año la planteado en el mes de marzo o abril. Y hombre, sí, no, pues es que la convocatoria del año pasado, es más, la convocatoria del año pasado salió el 28 de abril y este año ha salido el 27 de abril. Sí, es una cuestión simplemente de tiempo, de poder acabar de ejecutar lo que estaba periodizado desde septiembre, porque también en mi proyecto estamos trabajando en unas asignaturas de primer cuatrimestre, pero con las de segundo, por el proceso que tiene, la periodización que tiene, pues no he podido llevar a acabar ese proceso, nada más. Y pues es algo que está dentro de los resultados que no se puede incluir a día de 11 de mayo. Es simplemente eso, si podemos hacer alusión a su publicación futura, en breve, por ejemplo, en los espacios de difusión que tenemos dentro del proyecto, y ya está. Y si eso se puede tener en consideración. Sí, claro. Si todo eso lo reflejas en la memoria, claro que sí. Vale, pues ya está. Claro que gracias. Sí, a ti. Javier. Hola, buenas de nuevo. A ver, perdón por meterme otra vez en el mismo tema. Entiendo perfectamente vuestros motivos. Es muy loable que tengamos la concesión antes de empezar las clases y es un objetivo fenomenal. Pero también entendednos, o sea, yo que en principio iba a presentar tres proyectos, ahora explicaré un poco si es verdad, si se podría o no y un poco cuál es la alternativa. En 10 días, cuando tenemos otras cosas y otros problemas, pues es muy complicado. Pero bueno, ya se ha hablado, supongo que el año que viene se solucionará y ya está. La segunda cosa que me parece a mí, digamos, más importante por una cosa concreta, y es que efectivamente yo presento el PIC de mi facultad y también es que tradicionalmente en nuestro campus, en el campus de Burjassot, presentamos como PIC el Innocampus, que es una cosa rara porque fue una línea que se hizo en una convocatoria hace tiempo, de hecho hace unos 7 años, y que luego las últimas convocatorias ya no había ese, digamos, esa línea de acción, y entonces lo presentábamos como PIC, pero claro, entonces son dos PICs, entonces no podría coordinarlo, ¿o sí? No. Vale, pues si es no, pues entonces tenemos que buscar... Yo entiendo que no, o sea, yo entiendo que no porque la convocatoria es flagrante en ese sentido. O sea, puedes delegar. Vale, hecho. Pues nada, gracias. Era solo ese tema concreto, ¿vale? Muchas gracias. Muy bien, a vosotros. ¿Hay alguna pregunta más? José Antonio Sáez, muchas gracias. ¿Dónde está la grabación del webinar para simplemente es para saber colgar... dónde va a estar puesta, simplemente, J. En la web nuestra, ya lo hemos dicho antes. Vale, es que he entrado a mitad, lo siento, disculpa, sí. Es que no podía entrar antes. Muchísimas gracias, J. Vale, de nada. Bueno, pues nada, muchas gracias a todos por estar. Todavía quedáis 50 personas. Creo que hemos llegado en algún momento... Cuando hemos pasado 157 ya he dejado de ver, pero bueno, creo que se ha congregado bastantes compañeros y compañeras de la universidad. Y de veras, gracias a vosotros. Insisto, pediros disculpas por la celeridad de la convocatoria de este año, pero creo que hay más pros, hay más ventajas que inconvenientes con solamente dar 10 días. Y bueno, pues... pues eso, a la gente pues que realmente no pueda acabar los procesos en los que se había planteado en los proyectos del año pasado, como Ana ha comentado ahora, pues bueno, lo sentimos y eso sí, sería interesante que lo reflejaseis en el nuevo proyecto para que se considere y ya está.
Y recordad también que la jornada de innovación educativa será el 11 de julio a las 9 de la mañana, de 9 a 2, en el Jardín Botánico, en el Auditorio Jardín Botánico de la Universidad de Valencia. Muchas gracias. Perdóname, Jota. ¿Puedo? ¿Cómo? Perdón, ¿puedo hacer una pregunta, la última? Es que soy absolutamente... ¿Quién es? Soy Sonia Murcia, no sé si me... A ver... No te veo. Bueno, da igual. ¿Ahí? No, da igual, no pasa nada. Bueno. Era por saber quién eras. A ver, mira, soy absolutamente novata, no he hecho esto nunca y con un compañero estamos planteando la posibilidad de incorporar una práctica a unas sesiones de prácticas establecidas. ¿Crees que esto tiene viabilidad? Es decir, el añadir una práctica... ¿La práctica es innovadora? Sí. Pues si la práctica es innovadora, tendrás que justificar por qué es innovadora y qué efectos sobre esa didáctica innovadora va a tener el aprendizaje y qué impacto de los estudiantes y... de los estudiantes y las estudiantes de la asignatura o de las asignaturas donde lo vais a impartir. Vale. No, me preguntaba solamente eso, porque es una sesión de prácticas que ya tiene sus prácticas y sería introducir una más. Entonces, claro, no es una modificación sobre una asignatura que ya existe. Y desconozco si esto es viable o no. Imagino que sí, pero bueno, estamos trabajando en ello. Si lo justificas adecuadamente, yo entiendo que sí. Quiero decir, si justificas que es una... entra dentro de lo que sería una didáctica innovadora y que tiene un aprendizaje, un estímulo de aprendizaje positivo y un impacto en los estudiantes y las estudiantes, sí, yo sí. Vale, muchísimas ¿Vale? gracias, disculpa la ignorancia. De nada, vale. Bueno, pues muchas gracias Ana, gracias Javier, gracias Cristina, gracias a todos. Un abrazo, chao.